que s'enganxa l'anticòs i poder determinar els índexs i fa una recta. Amb aquesta recta, el de 5 et farà una absorbància de 1. El de 10... Explicarem als nostres companys 4 tècniques de les que donen la reacció de luminescència. I és el que a nosaltres ens permet que ho veiem. I és el que veieu aquí. De manera que el que reacciona, el que nosaltres veiem, serà només el que hem posat aquell anticòs, perquè és molt específic. Aquí veieu moltes bandes perquè és un altre fenomen. Però si haguéssim un anticòs contra l'actina, per exemple, tindríem només una banda, que seria només l'actina. Aquesta banda ha sabut explicar-nos a vegades paraules que entenguéssim nosaltres. Sí. I ens han ensenyat aquestes